Bé, fins aquí el nostre espai d'esports. Hem intentat copsar l'actualitat informativa i la vida dels clubs del Maresme. Aquests clubs que ara ja poden escriure'ls directament a través de la nostra e-mail maresmesport@yahoo.es. L'esport és un vincle sa i cohesionador i nosaltres en volem ser el fil conductor. Recordeu que ara també ens podreu veure diàriament a les 9 del vespre després de l'informatiu maresme.info. Gràcies i bona setmana esportiva.